El passat dijous 23 de novembre, ells i les alumnes de segon de l'ESO van participar en un taller sobre l'aigua i les centrals hidroelèctriques per part del camp d'aprenentatge de Tremp. Ens van fer una introducció sobre el funcionament de la central hidroelèctrica de Talarn i després ens van dividir en 5 estacions amb diferents activitats. Vam aprendre a treballar en grup i crear energia. Ens ho vam passar molt bé, us ho recomanem. Això és el rotor, això és l'estator i bueno, això és un imant i aquí hi ha coure i quan tu fas girar un imant al costat del coure, que és un fil conductor, es produeix electricitat.